comença la temporada de mítings. I si guanyant les eleccions, son espases no se farà. Vull dir, no se farà malbé. I de tot vos que diu el PP, nosaltres el doble. Xavaven que s'aprenguin tres llengues. I de nosaltres, sis. Ai, Francina, avui ja duim 25 mítings. Tanta sort que això només són dos dies i després ja podrem fer vot que mos donarà avellana durant 4 anys, No me fa cap gràcia. Francina Armengol, presidenta del Consell de Mallorca. Segons les enquestes, durarà menys que la Copa del Rei en mans de Sergio Ramos. Presidenta, aquesta és la darrera destinació. Són els bombers de Palma. Ah, idò, benvinguts, bombers, a feix una tasca d'herois. Tu sí que ets un heroi, tio bueno, macizo. Ai, ja sé que per l'edat que tens no estic gent malament, però... President, però que té molt d'èxit. Ja l'he de jo que sense barba està més guapo. Bé, des del govern escoltarem les vostres propostes. Propostes? I doncs jo te propos que te posis en pèl bollicau. Bé, ja sé que som irresistible, però abans vos vull presentar un paquet de mesures. Sí, sí, això, que vos mostris paquet. Estritis, ja, ja, ja. Què fa, president? Hem de fer vot que mos demanen els votants, Bé, benvolgudes bomberes, quines són les vostres exactes propostes, Saca la manguera i apaga mi fuego, bombero! President, ara que som aquí, no s'atrevirà a deixar-les a mitges. Partesc, que m'avorrasc. Jo se me fa tard perquè he d'anar passejant a Murta. Ei, que això és el meu comiat de soltera i jo he pagat un estete. Sí, d'acord. Que això és un comiat de soltera. Sí. Un comiat de soltera. Sí. És que no m'he de pivat, No m'he de pivat. No, perdona.